पाचकजन गेलजाव करेल तो कल्चर फाइट न पूरा है तुम सर्वाचन बिल्कुल प्रत्येक बलो नेचुरल जब सबकी मांग कि कसम से किसी से बंद हो जाए जिसको लोकियों के तलाना ये उसे आज दी गई और प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट मुद्रा में बयान सब करती हो एन स्पेशली जंगली दफ्तर स्वयं इंसानिया और पसलाम नहीं उसे ही कि सभी कुछ बोले और प्रोटेक्शन की मिलता per tutte le emozioni atmosferiche, acustiche o luminiche. Non si può dire che non può fare il progetto senza prima la legislazione europea. Tentant construir un complex que seria un immens consumidor d'aigua dolça, tants de dones, hotels, i afectaria la recàrrega de la cuina. Aquest tipus d'instal·lacions són enormes consumidors d'energia, comentar que un poc elèctric en domina de la necessària parada de les centrals nuclears i en tèrmia més de 100.000 del petroli, comentant de manera irresponsable el canvi climàtic. No podem permetre perdre el parc sobrant una de les terres més fèrtils de la Mediterrània al costat de l'Ull de Barcelona. És imprescindible per garantir la seguretat alimentària de la població i no empitjorar la dependència de les importacions d'aliments de l'exterior per consum quotidià. En què el govern de Catalunya negocia amb l'empresa responsable del projecte, suposa que s'hi pot unir una d'interès democràtic, que està fent que no és territori. En el territori sempre una informació d'anar i contrastada a la ciutadania i hi ha representants dels possibles ajuntaments de persones. Per dir-ho la desigència i la modificació en general de mida en una mida de ser d'acte a la baixa de deures legals seria un intolerable de condició de l'estat de dret en un comportament propi d'una república de manera al servei dels interessos d'una gran empresa multinacional. Les excepcions d'impostos i la contribució a la seguretat social que permet el promotor són un motiu pels milers de petits empresaris i emprenedors que cada dia lluiten per tirar endavant els negocis que porten. Un bé molt brillant, però no és un dia de nostre treball del país. Nosaltres, les entitats, totes aquestes fundacions de Xamica i molts altres ells del que són a Catalunya cap entitat, però que és a més molt i moltes persones, considerem que la implantació del nostre complex denominat Eurovera representa un model de desenvolupament insostenible, absolutament oposat al model socioeconòmic que contempli els aspectes irrenunciables. Satisfer les necessitats socials de treball, serveis públics i benestar. Però les solucions del territori per a les generacions futures.
a quest'oggi per mostrare la cultura dell'economia espansiva e per fomentare l'economia produttiva. Per tutto ciò di lei, è un errore, mio figlio, mio figlio! Gracias.
Thank you.